que tenim aquí? Un crim ple d'incògnites, any 1968, mort en un descampat prop de Palma, arquitecte, catòlic i homosexual. Sabem el seu nom? Josep Ferragut i Pou. Conta-m'ho, reina. Un dels arquitectes més importants de Mallorca. De fet, va dissenyar l'edifici de Gessa i l'església de la Porcíncula. Però no només feia edificis, defensava el paisatge i criticava la corrupció urbanística. Així és, ja en el boom turístic començava a criticar aquest model turistificador i no amagava la seva posició en contra de l'urbanització de les costes. Ara bé, també degué dur una vida secreta que el va marcar, ja que era catòlic practicant i gay en temps de franquisme. Efectivament, no eren temps fàcils, no que ara ho siguin, però és que abans havia una llei que se deia Ley de Vagos y Maleantes, que considerava en els homosexuals un perill social. Tota aquesta situació complexa fa que a dia d'avui el seu assassinat encara segueix sent un misteri. Tot i així, no seria estrany relacionar aquest crim amb l'homofòbia i amb els enemics que va fer quan criticava aquesta corrupció urbanística i paisatgística. I ara, 50 anys després, tornem enrere, perquè pot ser recordar en Ferragut Pou no és un exercici de memòria, sinó de justícia, sobretot en un moment com l'actual, marcat per l'augment d'agressions LGTBI-fòbiques i lleis que no fan res més que especular en l'habitatge.